deseo para el 2014? Pues que haya más prosperidad y mejor repartida. Ganar las europeas y ser feliz. Que comenci i acabi millor que el 2013 i sobretot jo crec que una cosa que necessitam en aquests moments és feina per les famílies i especialment per joves per poder dur a terme els somnis que tots tenim. Jo voldria que fos un any de recuperar drets, de recuperar llibertats i que la ciutadania, si les volés, torni a demostrar la força que ha demostrat aquest 2013. Salud y paz para todos. Y trabajo también. Sobretot gràcies a tots vosaltres per ser aquí un any més, per omplir aquesta sala, però sobretot per ser-hi sempre, per ser-hi durant tot l'any, per ser-hi en uns moments de molta de dificultat econòmica, social i política, per ser amb aquest compromís socialista en els carrers, en els llocs de feina, la família. Nosaltres ho tenim molt clar, no privatitzar l'aigua, ho tenim molt clar. Fer teatre principal sense privatitzar l'aigua. Salud y trabajo. Trabajo para trabajar y trabajo para arreglar esto, que falta nos hace. Que sigui un bon any per tots els que cerquen feina i tots els que ho necessiten. Podem fer polítiques d'una altra manera totalment diferent, que generin confiança, il·lusió, esperança, i les farem. Hi ha alternatives a aquestes polítiques infernals de l'austeritat. Que el PP tingui un poc més de seny del que ha tingut fins ara. Continuar lluitant per una educació de qualitat. I jo vull fer, una vegada més, un reconeixement en aquells que estan fent que els nostres fills, els nostres nets, en definitiva el futur d'aquesta comunitat, sigui gent seriosa, sigui gent rigorosa, els estan ensenyant tot allò que és bo per al seu futur. Per tant, un aplaudiment fort de tot el Partit Socialista pels docents que han donat una lliçó de dignitat. Bé, per nosaltres és guanyar les europees. Que el 2014 sigui un any on canvi la majoria que hi ha en aquests moments a Europa i que entre tots aconseguim l'Europa que volem, una Europa molt més progressista que la que tenim ara. Vos ho asseguro. Lo primer que farem la propera legislatura serà no deixar ni rastre de les polítiques aplicades a aquesta terra. No quedarà ni rastre ni de til, ni de polítiques feixistes, de lleis de símbols, ni de fems d'altres bandes, ni de destrucció del territori, que hem tornat un altre pic a l'època de la destrucció despietada del nostre territori. Que és principal, força, molt de coratge, il·lusió i no perdre de vista que tot està per fer i tot és possible. Pues que el 2014 traiga más trabajo, de más tiempo y con más derechos. Pau i enteniment. Hem de fer feina i n'hem de fer intensa, perquè aquesta societat no se mereix aquesta dreta, no se mereix aquest president, no mos mereixem aquest govern. Las elecciones europeas y que sea el primer paso de la recuperación de la lucha por los derechos y por la igualdad en este país. Necesitamos una Europa diferente, construir unas políticas alternativas a estos recortes y a este callejón sin salida que nos está llevando a un abismo social. Necesitamos el Parlamento Europeo una mayoría progresista que ponga freno a esta Europa de los mercados. Que s'acabi l'atur i que tothom trobi feina. Això seria la cosa més bona per la nostra gent. Molt de seny i molt de coratge. Y molta feina. Que llegue el cambio pronto. Si puede ser antes del 15, que sea el 14. Y yo os pido que haciendo honor a nuestra historia, haciendo honor a nuestros antecesores, haciendo honor a todos aquellos que lucharon por esos derechos de la libertad de expresión, de los derechos sociales, de todos esos derechos para tener una democracia libre, os pido que salgamos con fuerza, con pasión,
con ilusión, con valentía y siempre, siempre, siempre con el corazón socialista, dispuestos a convencer a los ciudadanos para romper las desigualdades que está impulsando el Partido Popular. Molt d'anys i bon Nadal!